explicarem les últimes funcions de les propostes teatrals imprescindibles. La comèdia del Ramon Madaula, Els Bruguerol. I l'èxit de Broadway a Chorus Line, que arriba de la mà de l'estrella internacional Antonio Banderas. Et veig prou emocionada, Júlia? Una mica ho estic, Judit. Tu creus que el Banderas em farà un càsting? Tot pot ser aquesta vida. Som-hi, som-hi. Oh! M'encanta! A Chorus Line, el gran musical de Broadway, para quien no haya visto nunca, ¿qué les podemos contar sin hacer spoiler? Chorus Line habla de una audición donde Zack, que es mi personaje, está eligiendo entre muchos bailarines, actores. Alguien se preguntará, ¿y cómo consiguió ese chaval ese trabajo puesto en esa fila? Un momento, perdona, ¿eh? Es que ella quería hacer un casting. ¿Puede hacer un casting? ¿Así vestida? Es que ha sido un poco improvisado, ¿eh? Pero tengo mucha calidad. Bueno, eso ya lo decidiré yo, la calidad. Y eso hago lo que puedo. Venga, venga, vamos a ver. Ve para allá, que ahora voy sí, yo. Sí, ahora, ¿eh? Venga, va. Aquí hay que bailar al unísono, todos iguales, ¿eh? Y 5, 6, 7, 8, 1. Avanza, avanza. Punta arriba, punta arriba, punta flip. Paso, patada, toco, cambio, tiro, pie. Ay, perdonad un momentito. Pero si lanzo súper bien. No, mi amor, pero mira. Que me vais a llamar, ¿no? Y tal. Sí, sí, sí. Gracias, paso, ¿eh? Batman. Que te vaya súper bien. Paso, Batman. Ramon i Jaume. Hola. Què tal? Nois, prepareu-vos. Farem unes preguntetes com si estiguéssim jugant al joc aquell del mai-mai. Qui necessita més temps per canviar-se i maquillar-se? Jo. Ramon, què passa? Que tenim algun problema o què? El Jaume, es posi el que es posi, tot li queda bé. Qui és el més bromista? Caram! Qui arriba més tard? Això és bo saber-ho. A qui li agrada més la cervesa? A mi m'agrada molt. Tu, Jaume, també t'agrada, no? Sí, també m'agrada, sí. Els dos són cerveseros. Bueno, en qualsevol cas, brindo per vosaltres i pel teatre. Jo crec que la gent necessita passar una bona estona i amb Els Bruguerol, en principi, això ho tenen garantit, en principi. Ai, Júlia, de veritat, filla, deixa el mòbil. És que, Júlia, necessitin cobertura aquí. És que si et truquen, tampoc et trucaran. Ara mateix, m'explico. Si a tu t'agraden els musicals, dóna-li el QR. Oh, i puc fer un altre càsting? Tindràs una altra oportunitat. Mira, grava'm. I aquí, amb Michael. Ai, tenim el Michael. Virtual. Tu grava'm, eh? Tu grava'm. Prepara't, Júlia. Som-hi! La patada encara no. Ara, patada ninja. Molt bé. Escolta, la Júlia no ho fa pas malament. Segur que tu ho pots fer igual o millor. No us perdeu aquestes dues experiències magnífiques teatrals aquí a Barcelona, al Teatre Borràs, amb Els Bruguerol. I aquí... I a Chorus Line, aquí, al Teatre Tívoli, amb una mica de sort, amb la meva presència. Exacte. Us esperem.